Anem ràpid perquè estem a punt de perdre el bus que ens porta a l'aeroport. Hola ragazza i ragazzo i ragazzo, anem a veure el papa, tornem a estar al Vaticano, on ho vam deixar ahir. Ens ha citat el papa a nosaltres dos a les 10 i hem arribat 20 minuts abans tot. És una falta de respecte. Anem a veure el papa. Donde se transmita la vida y se perpetúe el nexo entre la memoria y la esperanza. He acabat la missa del papa. Què t'ha semblat? Bé, el que passa és que han parlat tots els idiomes i... I lo de la missa és un calvario divino. Un calvario divino. Que malo eres. I avui, justament, el Barça ve a jugar aquí, a Roma. Y la Imma ha dit... ¿Qué pasaría si se juntase Messi, que es el dios del fútbol para otros, con el Papa Francisco, que es casi como un dios para otros? Como un Big Bang, ¿no? Como una gran explosión, ¿eh? Si et dius José Artigas, ¡largo! Tú, José Artigas, ¡largo! Atropellan, ¿Por qué? porque venía corriendo y casi me resbalo y pasaba un coche y casi me atropellan. Quina por. La gente no es tan tonta de tirar monedas en esta fuente. ¿No? No. ¡Largo, Francesco! A menjar. Hola, yo me he demanat una pizza Barba Blue, que és de provolone, de cerdo, o sigui de francès, amb rúcula i xampinyons d'all. I el francès, què has demanat? Fettuccine alla regina. Perquè fa temps que no estan al teclatela, no? Sí. No tan fort, para! Anem ràpid perquè estem a punt de perdre el bus que ens porta a l'aeroport. Al final hem arribat. Por fin. Explica. Hem anat a buscar el bus, ens van dir, quan van venir, heu d'esperar mitja hora abans Fills de l'hora de puta. que voleu agafar l'autobús. I el volíem agafar a les 4:45 i hem arribat a les 4:10, o sigui abans. I es veu que s'havia de fer com una espècie de validació, que havies d'anar amb el teu bitllet a l'estació on tenen el Que port, ningú ens va ningú ens ho va avisar. dir, i quan vaig anar a validar es veu que la gent ja havia validat abans i no podíem agafar a les 4:45, sinó que havíem d'agafar a les 5:45. L'avió surt, ara va amb retras, Sí. però sortia a les 7 i 10. I amb el bus tardàvem una hora, o sigui, a les 5:45 haguéssim arribat a les 6:45. Però nosaltres ens hem plantat allà a les 4:10, Sí. 3 hores abans. Sí, o sigui que haguéssim arribat 20 minuts abans, i 20 minuts abans a una terminal que no coneixem, no sabem on era, passa la inspecció, la gent que hi hauria, corre cap aquí, no haguéssim arribat. Llavors hem anat i hem agafat un tren, que ha tardat mitja hora, ni això, 25 minuts, mitja hora. Hem sortit a la mateixa hora i un xou, però bueno, al final hem arribat amb temps. 10 minuts bueno, abans estava
un quart d'hora abans estàvem per embarcar. Sí. El que jo no entenc és que si et fan llançar ampolles de vidre abans d'entrar al control, per què després te les venen? Vull dir, si vols matar algú, el mates igual. No ho entenc. Y he podido llevarme mi lata de One Piece. I bueno, ens despedim del viatge de Roma 2015. Sí, ¿Y todos los caminos llevan a Roma? ¿Cómo salimos de Roma?